per no dir molt negativa, que va ser la derrota de la Jonquera a casa seva. Què vols que et digui? Futbol poquet, aquí veiem la primera acció del partit, pràcticament, minut 5 de la primera part, on el Sabadell aconseguia de corna marcar, Toni Montero es marcava en pròpia porta, ja està. Es va acabar el partit, més o menys en aquest sentit, ja que certament la Unió Esportiva de la Jonquera va buscar anar cap endavant, però veurem que una actuació arbitral bastant polèmica, aquí veiem un penal sobre Mamau, que ampliant les imatges es veu com trava en el jugador de la Unió Esportiva la Jonquera. Veiem aquí una gran intervenció del porter del Sabadell B, però finalment el resultat va acabar amb 0-1. Ocasions, la Jonquera ho va intentar, no va ser pas la derrota per falta de lluita, ni molt menys. Aquí veiem una gran acció de Joan Pons, que podria haver estat l'empat definitiu. Aquí veiem un altre possible penal, per no dir clar, sobre Isma Lagami, que el van treure... Nosaltres hem de ser el màxim possible d'objectius. El que no pot ser... Ho som, Ho som. Sí. He revisat les imatges. El que no pot ser és que el Línier s'encari d'aquesta manera. Exacte. El Línier, bueno, és igual, no entrarem en la valoració dels col·legiats en aquest sentit, no és propi fer-ho. Ara bé, vistes repetides... Volíem recuperar uns valors i uns principis que tenia aquest equip, que les idees molt clares, un equip molt sacrificat, un equip molt solidari amb el company, amb el treball, i un equip vertical i que no concedeix opcions al rival, i aquesta serà la premissa d'aquí a final de temporada. Tornar a ser nosaltres mateixos, nosaltres no volem imitar ningú, no ens volem comparar amb ningú, volem ser nosaltres mateixos i això puc assegurar que tornarem a ser nosaltres i estic convençut que aquest equip ho tirarà endavant.